Ara ho compliquem una miqueta més. Veieu? Veritat que hi ha tres pisos, a cada casa té tres plantes. Sí o no? Sí. Doncs... al mig que hi ha. Ah. Al mig que està la dofi. Al mig serà el seu mig. I el greu, que és el de baix, el mig, que és el del mig, i l'agut. Ara escoltarem uns altres sons, que és el greu i el mig. L'últim nivell serà greu, mig i agut. Ara escoltarem greu i mig. Obriu bé les oïdes. Per tant, farem servir pel greu. Quin pis farem servir? El de baix de tot. I pel mig, quin farem servir? Com diu el seu nom? El del mig. Preparats? Sí. Aquesta és una prova, escoltem bé.